Bon vespre, sóc en Lluís Buixens i Galofré i us vull recomanar la lectura d'una novel·la que a mi m'ha agradat. És L'abisme, de la Carla Gràcia, i és una novel·la que parla, en primer lloc, de les temptacions. El protagonista, que és l'Octavi, que és un escriptor que havia tingut un cert èxit, ara es troba amb una crisi d'inspiració, malgrat que tenia el compromís de lliurar un llibre i no pot. En aquest context, li fan una temptació, una proposta de falsedat, i al llarg de tot el llibre el lector anirà acompanyant el protagonista, l'Octavi, que és l'antiheroi típic, és a dir, la persona que dubta, que té una certa tendència a l'alcohol, etc., l'anirà acompanyant amb la presa de decisió de si cau en aquesta temptació o no. També és una novel·la que parla de la recerca d'identitat. El protagonista té una pèrdua de la seva infantesa i també al llarg de la novel·la es va veient com va a la recerca d'aquesta pèrdua que va tenir quan era petit. És una novel·la molt àgil de lectura, és una novel·la que també té uns trets policíacs de persecució, el pressionen perquè faci determinades coses, etc. I fa de tot l'entramat de la novel·la molt àgil i que el lector tingui ganes de més. Com a escriptura, és una escriptura molt, molt fàcil pel lector i, per tant, molt difícil pel qui l'ha escrita. Hi ha una prosa molt de cara barraca, no hi ha un excés d'adjectius, utilitza els diàlegs per avançar en l'acció i l'autora, la Carla Gràcia, que és una persona jove, va fer també un canvi substancial a la seva vida, estava treballant en una empresa, ho deixa tot per dedicar-se a l'escriptura. És una persona molt programadora, es lleva a les 5 del matí per començar a escriure abans d'anar a treballar i això es nota també amb una escriptura molt rigorosa i que et deixa el gust de tornar-hi. Us en recomano la lectura. Gràcies.